l'estàndard EPUB sembla que és el futur. Llavors sí que voldria advertir d'alguns problemes d'aquest estàndard. Aquest estàndard clarament es basa en una emulació del llibre en paper. És un equivalent digital del llibre en paper. Que de fet ha tingut un recorregut molt llarg, però que de fet ha evolucionat relativament poc en aquests, des de l'any 98 que va haver la primera versió fins a l'actual, cosa que fa que de fet no tingui en compte com ha canviat l'ecosistema de la web. O sigui, la web de fa 10 anys no té res a veure amb l'actual web. La forma com naveguem a la web no té res a veure. Els nostres navegadors són d'una potència que no tenen res a veure amb el que eren en aquella època. I de fet, un EPUB no deixa de ser un conjunt de pàgines web empaquetada d'alguna manera. La International Digital Publication Foundation, que és qui promou aquest estàndard, és conscient d'aquestes limitacions i ja s'ha proposat alguns canvis, no? Que suporti els últims estàndards de la web, que es pugui incrustar fàcilment vídeo, que es pugui incrustar fàcilment àudio, que pugui ser més interactiu, que pugui agafar d'informació de la pròpia web i enriquir-se. Jo sóc una mica escèptic de que a l'EPUB arribi a temps de estandarditzar això abans que no surtin solucions propietàries. A veure, en primer lloc, prendre consciència o proclamar que estem en un inici de canvi de paradigma. Venim de 500 anys des de l'invent de l'impremta fins avui, on ens hem mogut amb uns paràmetres, ens hem mogut amb uns codis, que ara això s'està començant a canviar. Per què? Per l'aparició d'una nova tecnologia. Què passa amb l'autor? L'autor continuarà com fins ara, i en conseqüència, què passa amb els drets d'autor i amb la legislació de propietat intel·lectual? Això és un tema molt important. La legislació de propietat intel·lectual està pensada per un model industrial, que amb el model digital grinyola, no s'ajusta, no sap donar resposta a tota una sèrie de qüestions, però sobretot la legislació de propietat intel·lectual és que no contempla tota una sèrie de realitats que avui en dia s'estan produint i es produiran. Quedem-nos amb una nota optimista que l'entorn i el canvi de paradigma cap a lo digital no necessàriament ha de ser negatiu. Ens canviarà moltes coses de les que coneixíem fins ara, per tots. Per l'autor, per l'editor, per el distribuïdor, per la llibreria, per la gent, per l'actor, per tots plegats. És que ara té por tothom. Té por tothom. Té por l'autor, té por l'editor, té por el distribuïdor i té por la llibreria. Clar. Què passarà amb l'autor? Jo, de l'autor, és el que crec que pot estar més tranquil. Perquè tot aquest invent... No, espera. O sigui, tot aquest invent no neix sense l'autor. No neix. O sigui, algú ha de crear. A partir d'aquí, és l'autor que coneixíem fins ara es mantindrà. Això és una altra cosa. La taula sobre drets digitals planteja una mica tots els reptes que hi han plantejats en el moment que hi ha un nou negoci i les formes d'aquest nou negoci s'assemblen relativament a les de l'edició tradicional en paper, amb la qual cosa hi ha tota una sèrie d'aspectes nous que cal resoldre d'una manera completament diferent, que no sempre la legislació està prevista per tenir fórmules adients, i després, en canvi, hi ha altres conceptes que han estat molt fonamentals en el contracte i en els drets d'edició en paper, que en canvi ara són absolutament irrellevants en el cas del llibre electrònic o de la difusió digital de les obres. Hi ha drets exclusius d'usos, que potser deixen de tenir sentit en aquest món digital, i n'hi ha d'altres que potser fins ara eren els parents pobres i que semblava que allò eren drets residuals, que ningú els hi feia massa cas, perquè la teca, el diner es feia amb els drets exclusius, i que possiblement són els drets del futur. Perdoneu, els drets de simple remuneració que n'hi dèiem. Els drets de no tant assegurar si autoritzo o prohibeixo, que és el que et dona l'exclusiva, sinó simplement el dret a ser remunerat perquè algú llegeix la meva obra. I en aquí les autoritzacions i les entitats de gestió són peces claus. El món on ens trobem, que sembla tan fosc i d'allò, ens l'hem fet nosaltres mateixos. Vale? Som nosaltres els que hem tingut por, nosaltres em refereixo a autors i titulars, els que hem tingut por a dir... Ostres, això és una oportunitat. I hem dit, ostres, això és un perill. I hem començat a canviar les lleis. I és allò de que el futur o l'incertesa, no? Allò que desconeixem, sempre ens fa por a tots. I hem reaccionat d'una manera que possiblement no ha estat la correcta. El que t'ensenya tot això és que al final acabarem llicenciant. I acabarem cobrant. I el que no podrem impedir és que Google o algú que no sigui Google
escanegi les obres i les posi a internet. Yo creo que también hay una arremetida contra el papel del autor aprovechándose del tema de los derechos digitales. O sea, una sensación de que se quiere difuminar su papel, como los derechos digitales suponen, sobre todo en el caso del e-book es muy claro, una enorme fuerza del elemento interactivo, y donde evidentemente pueden participar más elementos, tender a una obra en que el autor pierda su protagonismo y empecemos a obras de carácter colectivo, donde no se sabe dónde empiezan y dónde acaban, y donde el gran protagonista, como ya ocurre en el cine, sea el productor, es decir, que a lo mejor nos vamos a topar a corto plazo con que a lo mejor ese eslabón de la cadena de valor que es el editor, igual desaparece y va a acabar siendo un productor. En este minuto lo que hay es fundamentalmente el mayor acaparamiento posible de derechos que permita la explotación de esa obra digital. Ya se verán, como acá se ha señalado, ya se verán los modelos. Yo siempre digo, aquí se está haciendo el acopio antes de la guerra, es decir, tener todo el instrumental posible, cosa que cuando empiece esto, yo no tenga que consultar a nadie y tenga toda la capacidad de maniobra para poder explotar esa obra digital un poco como se me ocurra. Lo que no puede ocurrir, una ley que tiene un carácter tuitivo, que protege al derecho de autor, lo abandone en esta nueva modalidad y no establezca unos límites mínimos, ¿ya?, que impidan, digamos, el que la explotación de la obra se escape absolutamente de su control. Pero creo que la principal modificación por la que debieran trabajar las asociaciones, por lo menos una convicción que se está demostrando en la práctica como real, es el famoso artículo 73, que es el que permite que las asociaciones representativas de los autores y las asociaciones representativas de los editores puedan ponerse de acuerdo, o sea, puedan negociar colectivamente, puedan llegar a acuerdo, y la gran modificación, a mi juicio, no es que se reconozca este derecho que ya está en la ley, sino que se agregue un elemento más, que es reconocer el carácter vinculante que, con determinados requisitos, evidentemente, debieran tener este tipo de acuerdo. No sabem quin serà el model de negoci per la primera escala, ja no sé si dir-li editor, productor o el que sigui, pues tampoc sabem quin serà exactament el nostre paper més enllà del que estem fent un poc més, o sigui, investigant tots els foradets que mos anem trobant, però no podem saber avui en dia més o menys quin paper clar tindrem en el món estrictament digital. El que és necessari és canviar la llei, perquè aquesta llei que tenim ara no s'ajusta a l'àmbit digital, ni per als contractes individuals ni per a la gestió col·lectiva. El que contava en Raquel està fantàstic, és un món que suposa que és allà on han d'anar, a alguns països ja és així i efectivament funciona molt bé per als autors, però no a Espanya. El sector del text no té ni un sol dret de remuneració a la llei. Totes les exempcions que hi ha a la llei són gratuïtes. O sigui que nosaltres veiem una excepció, bueno, llevat de la còpia privada, perquè és obligatori que estigui compensada, però no. Però totes les altres no hi ha cap dret de remuneració obligatori avui dia. És tot voluntari. I la voluntarietat, què passa? Que ningú vol pagar. O sigui, és així. No volen pagar els individus que es baixen coses d'internet, però és que tampoc volen pagar les institucions per utilitzar els continguts. I això és molt greu.